professores. Va. Jo crec que aquesta el podem, va. Vaig pel cantó. Vaig per aquí el cantó, eh? No! Merda! La bomba m'ha matat. No l'havia vist fins al final. Ala, tio, el salto mateix joc, que sembla imbècil. Merda. Bueno, anem amb avantatge de 29. Por escudo. ¡No! Me voy a parar bien. Mierda, vamos a matarte aquí. Merda. Us he saltat i m'han matat. Merda. Merda, merda. Devastador. I un devastador? Merda, merda, está adelantado un montón. No. Me cago en Dios, veus tu d'ella. Es que... No, no, queda un minut, va, va. Bomba. Bueno. ¿Qui l'agafa? L'agafo jo. Em veu un per aquí darrere de... M'agafo? Sí, sí, agafa-lo. Merda, m'he caigut a l'aigua, seré un bes. No pasa nada, no pasa nada. Merda, el devastador me mata también. Uy. Muy fluye. Ahora sí, pero... ¡Bien, bien, bien! Vaya está, ya está.
Ara ja el matem i ja està. Vinga, va. On està, tio? Que el vull matar. Estàs perdent. No! On és? Aquí darrere! Ja està. Ja està. Ja està. Oh, que bé, que bé, que bé. Bien. Ha estat interessant. Sí, això està emocionant. Ara algú es vol canviar per... Preguntar-me. Sí, hem guanyat. Algú vol sortir perquè entri a l'Òscar? De vosaltres dos? Així juga ell una. Doncs surto jo i ja m'aviseu. Vale. Ok, ja està. Òscar, entra. I ara era... No me'n recordo què era. Ens feliciten per jugar bé i a veure que me'n recordi quin mapa era. Jardín Botánico. Nahuel, estem fent la segona partida ja, que hem començat abans, s'han adelantat i hem començat abans. A veure si fem una tercera, espera't. El millor de tres. Merda. Hòstia, pensava que ens havien rebentat. Hem matat a un. Hem matat a un que venia aquí a lo loco. Sí, està aquí. No et sabia com dir, et dic pingueo. Estan sortint per sobre, Snipe. Estan saltant al centre. Snipe? Quanto ho mat? Un devastador m'ha matat aquí. Ja està. Vale, s'ha acabat. Hòstia, no els heu deixat fer res ara. M'ha matat a un. Però l'has matat o sent resistència? No, no, he matat a un. O bueno, pot ser un KS, és veritat. Bueno, no ha estat guai.
Sí. Perquè és un partit molt curtet. Sí. La xica de cara guanya dos seguides i...